El president Donald Trump ha rebut a la Casa Blanca la cancellera alemanya Angela Merkel. Trump ha donat la benvinguda a Merkel i ha ressaltat l'excel·lent relació que mantenen. La trobada està centrada en les relacions comercials i l'entrada en vigor el 1 de maig dels aranzels nord-americans a les importacions d'alumini i acer procedents de la Unió Europea. S'espera també que parlin de l'acord multilateral amb l'Iran i de la política de defensa.